Llicenciat en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, Fernando Pindado és una figura rellevant, molt vinculada al món associatiu en general i al veïnal en particular. Per exemple, va ser president de l'Associació de Veïns de Ciutat Meridiana des de 1978 fins al 81 i ha estat també vicepresident de la CONFAB des del 2012 fins al 2015. A l'àmbit professional, ha estat cap de Recursos Humans de l'Ajuntament de Sant Adrià del Besòs del 98 al 2004, subdirector general de Participació en l'àmbit local de la Generalitat de Catalunya del 2004 al 2012, gerent de l'Ajuntament de Premià de Mar del 2013 al 2015 i comissionat de Participació i Democràcia Activa de l'Ajuntament de Barcelona. A l'àmbit acadèmic, és autor de diferents llibres i publicacions relacionades amb la participació ciutadana i la qualitat democràtica, així com a professor de diferents màsters universitaris en assignatures sobre aquestes matèries. Bé, hem parlat dels elements privatius, ara anem a parlar de l'altra part de la dualitat de la comunitat de propietaris, que són els elements comuns. Els elements comuns hi ha uns que es consideren essencials, és a dir, són aquells sense els quals no es podria entendre l'edifici. La façana, el sòl on s'assenta l'edifici, els fonaments, les bigues, la coberta, són elements essencials, sense ells no existiria l'edifici. Uns altres són elements comuns, però per destinació, és a dir, la finestra que dona llum al replà de l'escala, l'ascensor, pot no haver ascensor i es posa, hi ha edificis que no tenen ascensor i poden existir, no condicionen l'existència física de l'edifici. Aquests elements per destinació es poden anar incorporant durant el temps, escultures, un mirall, plantes, allò, la mateixa porteria, si no existís l'habitatge de porteria. En qualsevol cas, la importància dels elements comuns és que són irrenunciables. És a dir, cap persona titular d'un element privatiu pot renunciar al seu coeficient sobre els elements comuns. No es pot vendre el meu pis o el meu local, no el puc vendre sense que vagi acompanyat d'aquesta part proporcional de propietat, de copropietat sobre els elements comuns. Són indivisibles, no es poden repartir. Ningú pot demanar que se li doni la part de l'escala o del replà o de l'ascensor. No es poden trossejar. Són inseparables. Acompanyen permanentment l'element privatiu. Les persones que teniu hipoteca sabeu de què va això, perquè la hipoteca grava l'edifici, grava el pis, i sigui quin sigui el titular, la hipoteca li acompanya. És una mena de barret que va sempre amb ell, una mena de paràsit, si em permeteu l'expressió. Els elements comuns són inseparables de l'element privatiu. No es poden, quan transmets l'element privatiu, transmets també l'element comú. I poden ser materials, com això que us estic explicant, però també poden ser drets. Imagineu que tenim un habitatge, un pis que abans era una porteria i el convertim en habitatge i el lloguem. Els drets sobre aquest lloguer és un dret immaterial, que és material perquè hi ha diners, però no és físic, no és com un edifici. Els elements comuns es poden convertir en privatius. Això es diu desafectació. La desafectació d'un element comú es pot convertir en privatiu. Per exemple, si la porteria fos element comú, es pot convertir en privativa. No s'ha de confondre, i permeteu-me aquest tecnicisme, no s'ha de confondre desafectació amb desvinculació. Us poso l'exemple. Hi ha edificis que quan tu adquireixes la titularitat del pis, alhora adquireixes la titularitat d'un traster, d'una plaça de pàrquing, estan vinculats al meu element privatiu. Llavors, aquesta desvinculació de l'element privatiu requereix una unanimitat de la comunitat de propietaris. En canvi, la desafectació només requereix una majoria qualificada. És un tecnicisme, si voleu, però val la pena que ho sapiguem per si ens trobem amb la casuística corresponent. Abans hem parlat d'elements privatius de benefici comú, és a dir, coses que són privades però que són de tota la comunitat.
Ara hi ha una altra característica similar, que és la dels elements comuns d'ús exclusiu. Per exemple, imagineu la terrassa d'un edifici, que és element comú, però només es pot accedir mitjançant un element privatiu. La terrassa, el pati. Llavors, aquests elements privatius són comuns, aquests elements són comuns, però d'ús exclusiu del titular, de la persona titular de l'element privatiu. El manteniment ordinari va a càrrec de la persona que es beneficia d'aquest element privatiu, d'aquest element comú. Però la inversió, quan s'ha fet malbé pel pas del temps, després per situacions estructurals, això va a càrrec de la comunitat. Sobre els elements comuns, cap persona pot fer obres que comportin la seva alteració, ho hem dit en la càpsula anterior. Tanmateix, ja molt sovint la casuística ens diu que, i la llei ho preveu, que si una persona ha fet obres i ha alterat un element comú i ha passat temps i ningú ha dit res des que ho ha fet, han passat 6 anys i ningú ha dit res de què se va fer, es considera que la comunitat ho ha acceptat. En qualsevol cas, si alguna persona altera l'element comú, la comunitat té capacitat, té potestat per reclamar que es torni al seu estat original i reclamar els costos que pugui suposar tornar a aquesta situació original. Ara anem a fer una descripció dels elements comuns. Una descripció ràpida, perquè la casuística és molt nombrosa, podreu veure la documentació, podreu veure la totalitat en la guia que us posem en la pàgina web de Trama. Anem a fer una descripció ràpida. Primero, la part del terra, el sòl, el subsòl i els soterranis. El sòl és el lloc on s'assenta l'edifici, és el solar, on abans no hi havia res i de cop i volta, amb un temps, apareix un edifici perquè hi ha uns fonaments que pugen i construeixen l'edifici. El sòl és element comú. Sense el sòl no hi hauria edifici. El subsòl és la part que continua després del sòl. És a dir, pot ser un espai utilitzable o pot ser un espai que no s'utilitza, però en tot cas és important determinar que el que hi ha sota del sòl és comú perquè cap propietari, per exemple, que tingui propietat als baixos, pot fer res que afecti al subsòl. El subsòl no és privatiu, el subsòl és comú. I després hi ha els soterranis. Els soterranis serien aquestes peces que ja existeixen, que s'han construïdes, que hi ha entre els ciments de l'edifici. Espais que poden tenir una utilitat, poden tenir parets i es poden convertir en trasters, en places d'aparcament. S'hauria de veure quina és la seva utilitat, però en qualsevol cas el soterrani és element comú, a no ser que el títol constitutiu de la propietat horitzontal hagi definit que algunes parts d'aquest soterrani formen part del pis que tu has adquirit, l'element vinculante, anexa, que us deia abans. El vol no suposa volar, el vol és el dret de sobreelevació. L'edifici té 4 plantes i hi ha un dret de vol que pot dir poder pujar una o 2 plantes més si la normativa urbanística ho preveu. Normalment, quan es constitueix la propietat horitzontal, el dret de sobreelevació, que es diu dret de vol, no té res a veure amb volar amb un avió, aquest dret se'l reserva la persona que ha fet la promoció, la promotora, per si li interessa algun dia fer aquesta sobreelevació. En qualsevol cas, si hi hagués un dret de vol i es pogués construir i no hi ha reserva per a la promotora, és un element comú que la seva rendibilitat és per a totes les persones de la comunitat. Les façanes són les parets que sustenten l'edifici. Sense parets no hi ha edifici. Frontal, lateral, no es poden modificar l'ús de la façana, no es pot canviar el color, no es pot canviar la forma, la fesomia que tenen les façanes, no es poden posar marquesines, cartells luminosos, sense autorització de la comunitat, i en aquest cas la votació ha de ser de 4/5 parts, una majoria qualificada. En parlarem després quan parlem de les majories. La coberta i el terrat, el sostre. El sostre pot ser inclinat a 2 aigües, llavors no és practicable, però pot ser horitzontal, el terrat, i és practicable. Llavors es posen els tenedors, poden haver trasters, es col·loquen els aparells d'aire condicionat. Bé, la coberta i el terrat són elements comuns.
La terrassa o el balcó, que és allò que surt de casa meva, que només és accessible per element privatiu, és element comú. I, com a tal, no es pot tancar, tot i que molta gent ho fa, no es pot tancar sense una autorització de la comunitat i alhora, insisteixo, és important tenir en compte l'autorització municipal. El pati seria aquest espai obert per la part que està obert, és la part baixa de l'edifici i està obert per la part superior, que dona aire a l'edifici, aire o llum, i que acostuma a ser d'ús exclusiu de la persona que té accés per la planta baixa. Normalment, tornem a dir que és un element comú i no es poden fer modificacions, no es poden construir petits espais per poder emmagatzemar coses, no es poden emmagatzemar coses perquè no és de la persona titular de l'element privatiu pel qual s'accedeix. Els fonaments, les parets de càrrega i l'estructura, els pilars que sustenten l'edifici, les parets de càrrega que aguanten l'estructura del mateix edifici, el conjunt d'elements que fan que l'edifici existeixi són elements comuns i no es poden tenir un ús privatiu. Les escales, els passadissos són element comú. Els ascensors quan n'hi ha. Faig ara un avanç d'algo que parlarem després. Els ascensors, quan no n'hi ha, es pot demanar la seva instal·lació i té una certa obligació, de fet es pot reclamar al jutjat que es obligui a la comunitat a fer-ho, quan a l'edifici hi viu una persona de més de 70 anys o alguna persona amb discapacitat. Si no hi ha acord de la Junta per instal·lar l'edifici, que és un acord per majoria simple, i hi ha persones amb aquestes característiques que no cal que siguin propietàries, simplement poden ser, diguem-ne, persones que hi viuen amb la persona titular, no cal que siguin propietàries, la comunitat està obligada a fer la instal·lació de l'ascensor si no resulta una cosa, òbviament, difícil per l'estructura tècnica de l'edifici i té dret per anar al jutjat a demanar-lo. I finalment, quasi finalment, les canalitzacions d'aigua, llum, gas, etc., que són element comú fins que arriben a casa, element comú, la canalització, no el que va dintre de la canalització. L'aigua, el gas, el cable elèctric, el consum elèctric d'aigua i de gas és de cada titular de l'element privatiu, però el canaló, el canal que utilitza aquest fluid o aquest subministre per accedir a cada element privatiu és un element comú. La porteria, si és un servei, si hi ha el contracte a una persona perquè hi hagi que faci el servei aquest de consergeria, pot residir a l'edifici o no, o fer hores de vigilància i extinció. Es determina per majoria de la comunitat. Si és un espai físic, és a dir, tenim una garita, un habitatge petit, on el conserge, la persona que fa de consergeria o de portera, pot viure o pot utilitzar-lo, aquest espai té característica d'element comú. I ara sí que finalment, però de manera singular, la importància dels serveis de telecomunicacions. Això està regulat per un decret específic, no està directament en el Codi Civil, però els serveis de telecomunicacions, com que és una necessitat cada cop més clara de tenir accés a aquests serveis, quan, per exemple, si no hi ha antena de televisió o hi ha moltes antenes, més d'un terç dels habitatges, és obligatori posar una antena col·lectiva. Diguem-ne, la capacitat d'incidència de la xarxa d'internet o de les xarxes de les noves tecnologies per poder accedir als edificis, aquesta estructura té la característica d'element comú, com passen per l'element comú. I finalment, en alguns edificis hi ha calefacció i aigua calenta central. En aquest cas, la caldera, les canalitzacions, tot el que suposa el funcionament d'aquesta instal·lació fins que arriba a cada element privatiu és element comú i per instal·lar-la o suprimir-la o modificar-la només cal un acord per majoria simple.